L'Associació Esportiva Prat aconsegueix l'ascens a segona divisió B. El conjunt de Pedro Dolera va fer bo el 2-1 al Sagnier, empatant a 1 a Portugalete. Els Potablava superen doncs el campió basc en tercera eliminatòria d'ascens després d'haver-ho fet amb el subcampió andalús al Ceuta en primera ronda i el campió canari al Tamaraceite en segona ronda. L'eliminatòria, però, es va posar costera amunt amb el gol de Galder per al Portugalete, que deixava sense l'ascens al Prat. Un gol en pròpia porta dels bascos, però va tornar a banyar de bronze els de Dolera. Tot i les ocasions per als del Baix Llobregat per sentenciar el partit, els Potablava van haver de suar per mantenir el resultat i confirmar l'ascens. Aquest és el tercer ascens de l'equip pretenc a la segona B. El primer a la temporada 2011-2012 al Sanier enfront l'Atlético Sanluqueño i el segon al Tajonar en superar a l'Osasuna B a la temporada 2015-2016. Tota festa major ha de començar amb un pregó i en el cas d'Obrera es va realitzar per partida doble, i és que la còmica Judit Martín va donar una mostra del seu repertori d'imitacions primer al balcó de l'Ajuntament i després amb un espectacle d'improvisació teatral a la plaça, tot precedit per les paraules de l'alcalde Jesús Navarro i seguit del correfoc de festa major. El pregó de l'actriu i còmica Judit Martín va fer partícips als obrerencs i obrerenques, fent que l'acte tradicional d'apertura de les festes tingués una participació més activa. I és que l'actriu va demanar al públic a la plaça que anotés una paraula o missatge en un paper que després utilitzaria pel seu espectacle. Abans, però, l'alcalde Jesús Navarro va adreçar el tradicional missatge per donar el toc d'inici a les festes. Tot un munt de sorpreses que convidem a la ciutadania a que visiti, a que trepitgi, a que estigui als carrers d'Abrera reconeixent, visualitzant i veient a tots els veïns i veïnes que durant tot l'any els nostres treballs es impedeixen poder parlar. I és aquest espai de trobada que és la nostra festa major, la situació ideal per poder gaudir d'aquesta gran festa. Així, després dels dos parlaments, un institucional i l'altre en diversos personatges, com Eulàlia Reguant, Marta Ferrusola o Cayetana Álvarez de Toledo, gràcies a la interpretació de Martín, l'actriu va complir amb el promès i va provocar l'esclat de riure dels obrerencs. Tots es van començar a mirar per la finestra, sí, sí, todos los monjes con plumas, como el Pride, igual, todos con abanicos de colores, oye tú. Però el veritable esclat el van protagonitzar la colla de diables Brams de Foc d'Abrera, la colla de diables i dracs de Martorell i els diables Queresos de Santa Coloma de Queralt. Tot i la suspensió de l'espectacle pirotècnic final, a causa de les prohibicions per risc d'incendi, la llum, els masclets i la pólvora no hi van faltar. El pregó i el correfoc van ser les activitats inicials de les festes d'Abrera, que van continuar amb una primera jornada carregada de música. De fet, abans dels parlaments, els abrencs i abrenques ja van gaudir a la plaça Pau Casals dels primers concerts de la jornada. Distribuïts per tot el municipi, els joves en aquest cas van sumar més actuacions a l'escenari de Camp Morral, amb la Festa Major Jove d'Abrera, una iniciativa amb 10 anys d'història i que ja és una cita ineludible de les festes. Crec que és una cosa que s'hauria de fer i no s'hauria de perdre, tot i que sempre amb cap i deixant els problemes en un cantó, ja que avui dia crec que els joves també es desfacen una mica i això també provoca mals entesos, però tot i així a mi m'encanten i crec que això és per sempre. Totes les festes majors s'han d'anar i s'han de disfrutar. Y bueno, aquí estamos en la Festa d'Abrera y como cada año lo pasamos de coña, hay fiesta para todos, chicos, grandes, mayores, guateque, vermú con el cura, o sea, de coña. Lo pasamos muy bien y cada año casi que mejor. Un concert jove que va arrencar a les 12 de la nit i que es va allargar fins a les 5 de la matinada. A Camp Morral actuaran els grups locals Stereo Freak, Yogurt Griego i Remember the Time, i a l'escenari del pàrquing del carrer de Joan Miró diversos grups musicals de reggae i rap. Una festa major jove on hi va estar present el Punt Lila, un espai d'informació per a unes festes lliures d'agressions sexistes. Sí, la idea es que podamos tener espacios de fiesta o de ocio nocturno de manera segura y que el Punto Lila sea un lugar de referencia donde pueden acudir si quieren información o si quieren también denunciar alguna situación en la que se han sentido incómoda. Es un punto principalmente para también luchar contra la violencia hacia las mujeres y también para la comunidad LGBT, y la idea es poder aprender a dar soporte de manera colectiva. Una festa que va continuar amb els joves de Garza Sound i diversos DJs de música electrònica alternativa fins ben entrada la matinada.
Esplugues de Llobregat es va sumar un any més al Dia Internacional de l'Alliberament LGTBI, amb un seguit de tallers i iniciatives per a tots els públics que van tenir lloc el passat divendres als Jardins del Casal de Cultura Robert Brilles. Hem organitzat aquí al Robert Brilles diversos tallers de xapes de maquillatge i bueno, els que l'han organitzat de veritat són els joves i les, bueno, els joves i les joves de les Playes Purnes, de l'Esplai Pubilles i els joves i les joves de l'audiència pública. Activitats que han fet gaudir especialment els més petits, però que incluïen en si mateixes tota una reivindicació de drets. Un dia molt especial, molt necessari, més avui en dia, quan s'està intentant, hi ha forces que estan intentant que retrocedim als nostres drets. Així que avui és un dia de celebració, però també de reivindicar i de dir ben alt que no donarem cap pas enrere. Tot i la forta calor d'aquests dies, que va evitar que hi hagués una participació més alta, la jornada de sensibilització va tirar endavant. Sant Just Desvern tindrà un centre d'urgències d'atenció primària 24 hores. Així s'ha confirmat amb la signatura el passat 27 de juny del protocol que permetrà la posada en funcionament d'un centre d'urgències d'atenció primària 24 hores en aquest municipi. Es tracta del primer pas per obrir l'equipament sanitari, que se situarà en uns edificis de Torreblanca Sant Just, que el Consell Comarcal cedeix al Servei Català de Salut. La Generalitat es farà càrrec de l'equipament, la gestió i la posada en funcionament d'aquest ambulatori d'urgències, que prestarà servei els 365 dies de l'any i les 24 hores del dia. La voluntat és sumar esforços amb l'objectiu de millorar la qualitat dels serveis assistencials i les condicions d'accés a la salut. Cal dir que el nou CUAP Torreblanca Sant Just prestarà servei als municipis de Sant Just d'Esvern, Esplugues, Sant Feliu, Sant Joan d'Espí, Vallirana, Papiol, Cervelló, Corbera, Molins de Rei i la Palma de Cervelló. La Universitat Oberta de Catalunya i la Universitat Politècnica treballaran conjuntament en la programació d'itineraris curriculars conjunts per acostar les matèries tecnològiques a les humanístiques. És una aliança per poder promoure l'accés de les dones als estudis de l'àmbit de les ciències, la tecnologia, l'enginyeria, l'art i les matemàtiques. L'aliança institucional entre la UPC i la UOC preveu dos àmbits d'actuació conjunta: potenciar el lligam entre els coneixements humanístics i els científics i tecnològics, d'una banda, i d'altra, afavorir que les comunitats universitàries aportin solucions als reptes socials existents. Així es facilitaran itineraris en totes dues universitats que permetin el reconeixement de crèdits d'una manera més senzilla i planificada. Per exemple, a partir del curs 2019-2020, l'alumnat del Màster Universitari d'Enginyeria Industrial de la UPC podrà cursar crèdits del Màster Universitari de Filosofia per als reptes contemporanis de la UOC i viceversa. Comissions Obreres augmenta més del 14% l'assessorament laboral al 2018. Aquesta ha estat la conclusió de la memòria d'assessorament laboral que el sindicat realitza anualment. Així, durant el 2018 es van atendre 2.847 persones en els diferents punts d'assessorament de la Unió Intercomarcal de Comissions Obreres, a Cornellà, al Prat de Llobregat, a Gavà i a Martorell. Cal dir que l'assessorament laboral és una de les principals activitats i serveis que demanden els treballadors i treballadores de la comarca que s'apropen als locals de Comissions Obreres i estan en una fase creixent continuat. Els principals motius de consulta han estat la inaplicació de conveni, les prestacions de la Seguretat Social com ITS, jubilacions o invalidesa, els acomiadaments, salaris o sancions i salut laboral, atur i drets sindicals. Més de 50 comerços de Sant Feliu de Llobregat, Sant Joan d'Espí i Sant Just d'Esvern es van aplegar dissabte al Sants Market, que celebrava la seva primera edició. Es tracta d'una iniciativa engegada pels tres ajuntaments baixllobregatins per tal de dinamitzar el comerç local i donar-li un impuls. Tenim tres pobles, que som els tres sants, que tenim comerços de tot tipus i a vegades no els aprofitem. Jo crec que és una iniciativa que la gent
que viuen als tres municipis, estem molt a prop, com perquè no vinguin a comprar. Doncs quina millor iniciativa que fer-ho en un parc que és dels tres sants. I llavors, doncs res, doncs donar a conèixer doncs, els 49 comerços que avui han vingut. Tenim 6 o 7 restauradors dels diferents municipis, vull dir que una vetllada de lo més interessant avui. Un parc, el de Torre Blanca, que s'ha escollit com a escenari per la seva connexió amb les tres localitats i que ha permès als assistents poder passejar amb tranquil·litat, tot i la calor. Sectors com la moda, el calçat o els complements, a banda dels 6 establiments de restauració, han demostrat la gran varietat de productes que tenim ben a prop. Que tots els habitants dels tres pobles coneixin que també hi ha comerços molt bons en els que hi ha de tot i que es moguin per les tres ciutats i així afavorir que tothom es quedi aquí, no? Que avui en dia que tots anem atrafegats, doncs no tinguem d'anar tant sempre a la gran ciutat i que tot es quedi molt més aquí. Fins a les 12 de la nit es va poder gaudir del comerç, activitats i tallers que s'organitzaven paral·lelament i vist l'èxit de participació, la intenció és repetir en properes edicions. El Teatre Núria Espert, concretament l'Espai Salvador Espriu, ha acollit la 20a edició d'entrega dels Premis del Certamen Literari Ciutat de Sant Andreu. Molta qualitat, en alguns dels apartats ens va costar bastant la discussió perquè hi havia molta obra sobre la taula que cadascú doncs defensava amb molta força. Enguany, amb tres categories, poesia, relat curt i microrelat. L'aposta que vam fer l'any passat, aquesta petita revolució que ha fet que torni a reviure amb molta més intensitat. Una trentena de persones s'han donat cita en aquesta 20a edició. Enric d'Orca, alcalde de Sant Andreu de la Barca, ha avançat que s'està treballant en... Incidint en aquest 20 aniversari, ens plantegem el fer una recopilació, un petit llibre que sigui una recopilació dels premis que s'han anat succedint durant aquestes 20 edicions. 114 textos són els que s'han presentat en totes les categories. Molt agraïts als autors i autores que han fet una poesia o un relat curt o un microconte i que ha decidit presentar-lo a Sant Andreu de la Barca. En poesia, amb un premi ex aequo, ha recaigut en dos autors, Àngel Fabregat amb l'Instant Nu. Aquest petit poemari parla de l'esperança i la desesperança. L'esperança com a força entre el present i el futur que ens ajuda a seguir. Contràriament, la desesperança és la manca d'ànim per tirar endavant. I Joan Armengol, amb Tanqueu la porta. I aquell poema em parla i em diu coses que m'hi sento identificat perquè és com si me les digués una altra veu. En relat curt, el premi ha sigut per Antonio Tocornal, amb Cuarto Cerrado. Quiero dedicar este premio a mi hijo Marco, que está aquí, porque hacía meses que no nos veíamos y como él vive muy cerca, pues esto nos ha permitido un reencuentro familiar muy bonito. I ja per finalitzar, el premi al microrelat ha estat otorgat a Albert García, amb La fi del barroc. L'Albert ha animat a potenciar la categoria de microrelat perquè, segons ell... I és molt important perquè, a més, n'hi ha pocs de premis de microrelat que n'hi hagi i que vosaltres, que sou un premi, diguéssim, que ja té molta, molta, molta solera, incorporeu aquesta categoria en els vostres premis és molt important perquè hi puguem enviar els que ens hi dediquem en aquest gènere. L'entrega de premis ha acabat amb un pica-pica als jardins Paco Folgoso. Més de 200 jugadors de prop d'una 20a de clubs s'han donat cita per celebrar les 24 hores de bàsquet al pavelló Josep Pla. Mira, por ejemplo, nombre de equipos tenemos Schalke Temeto. Tenemos el Vieja Gloria Team, que son jugadores veteranos del club, socios del club. Y a nivel de jugadores, pues tenemos jugadores de diversas poblaciones. San Andrés, Pallejà, Hospitalet, Martorell. La verdad es que viene bastante gente de lo que viene siendo la comarca. Hace falta juntar un grupo de amigos y amigas y venir aquí a disfrutar del baloncesto y del deporte que nos apasiona realmente. Un torneig que ha complert les expectatives. Y la verdad es que estamos contentos con los números a grosso modo del torneo. Equips que venen a divertir-se. El objetivo es que eso pase bien todo el mundo, sea una jornada intensa pero bonita de baloncesto aquí en el club y bien. I altres que realment es preparen per guanyar. Bueno, sí que hay equipos que ven pues, a ganar, son más competitivos, pero tampoco vienen que si no ganan se enfadan o se cabrean de esto, pero sí que se nota. Los que vienen más o menos un poquito más a ganar el torneo. La ganas en pista.
las ganas de jugar, que cuando se enfadan cuando fallan un tiro, cuando se cabrean cuando no pitan una falta. Son pequeños detalles que un jugador de baloncesto competitivo se les ve. Unes 24 hores que coincidin amb la gran onada de calor, l'organització ha previst tot el possible per fer més suportable tot el torneig, sobretot a les hores punta de la calor. Hores entre 1 i 3 de la tarda que s'ha fet un recés per tornar, quan la temperatura ha baixat almenys una miqueta. A la festivitat de Sant Pere, patró de Gavà, un dels actes importants de la jornada dins del programa de Festa Major va ser l'ofici solemne. L'església de Sant Pere estava plena per acollir una missa en la que hi van ser presents bona part del consistori, així com representants d'entitats i associacions de la ciutat. Com és tradició, l'Esbart Brugués va participar en l'ofertori amb el ball del Gemassí, que va interpretar davant de l'altar de l'església. El David Martínez, que és el director de l'Esbart Sant Martí de Barcelona, es va inspirar en diverses moixigangues per poder fer la moixiganga del Gemassí. I com a detall curiós és que és una de les poques, bueno, jo diria que és l'única, però com això a vegades has d'anar amb cuidado perquè et surt algú, però que jo sabia és l'única moixiganga en la que ballen dones, hi ha la presència de la dona. Normalment les moixigangues és tota ballada per homes i és la figura de Déu, però en aquesta es fa també la figura de la verge i és ballada per dones també. A la missa també van participar la coral Sallarès, que va interpretar un repertori escollit per la mateixa coral amb peces, entre d'altres, de Verdi. És un goig, evidentment, perquè és una possibilitat de demostrar, d'ensenyar, més ben dit, a la ciutat el que fem i el que treballem. També és un esforç, s'ha de dir, perquè vol dir que hem de preparar un programa expressament. A veure, normalment fem servir peces que ja tenim en repertori, però sempre, com que no m'agrada repetir, sempre afegim coses noves o les fem d'una manera diferent. En acabar la missa, la plaça de l'Església va acollir sota un sol de justícia el Ball de Rams, recuperat ara fa 3 anys per l'Esbart Brugués. Es feia antigament a les festes majors, sobretot en període anterior a la dictadura, i llavors es va deixar de fer després, amb tot, bueno, tot el que ja sabem tots, i llavors després de la dictadura ningú el va recuperar. Llavors el problema que vam tenir és que no quedava ningú viu que ens pogués explicar com era el Ball de Rams. Llavors, bueno, és una versió feta amb el que, bueno, la gent va dient que li deien als seus pares, que li deien als seus avis, doncs hem fet aquesta versió del Ball de Rams popular. Amb un inici espectacular, millor dit, Fangoria va començar el maig concert de la festa primera, un recorregut pel seu èxit de 30 anys de carrera als xarxes, quan els anys de basca i dama, i és que algunes de les cançons mítiques dels anys 80 també van sonar amb els arranjaments que el grup els hi va fer fa un temps. La plaça de Francesc Macià es pot dir que el drama és per escoltar una lasca, sempre amb un notable Nacho Carrera que era guardar en plena forma. També va presentar els temes del seu nou disc, Extrapola que no sigui dos mòbils, mencionant algunes cançons del grup d'artistes. El concert de l'Esca va rebre una representació del consistori, encapçalada per la Bordessa. Mentrestant, a fora, els fans s'esperaven, alguns des de feia hores per estar el més a prop possible de l'escenari. Vengo desde Menorca para ver a Fangoria aquí en las fiestas de Gavà y a despedirme un poco porque me iré a vivir a otro país dentro de poco y me apetece mucho verles. Alaska ha sido un referente para mí en muchos aspectos. Ha sido una educadora y una entertainer también. Me ha entretenido mucho y me ha enseñado muchas cosas de la vida. Porque la adoro. Porque desde muy pequeño me han criado siempre con su música, más rollo alternativa, gótica. Como sentirse identificados con ella. Porque es especial la cabeza. Una señora que ya no. Las artistas de ahora son un poco así, pero no pasa nada, hasta Alaska. Gracias a ella hemos descubierto gente maravillosa y es que es la banda sonora de una gran parte de nuestra vida. Es verdad, Marta, desarrolla. Desarrolla. Y que al final todos nos conocemos gracias a Fangoria. Alaska ha unido muchas cosas. Es un icono, Alaska es un icono, y es verdad.
Tot i sumar gairebé 40 anys de carrera, molts dels que avui eren a la plaça de la Gràcia eren més joves, i és que les que s'han convertit ja en un nacional dura poc a Espanya. Sensibilitzar sobre la diversitat sexual, prevenir, detectar i atendre discriminacions per aquest motiu i, sobretot, garantir els drets de les persones LGTBI a ser tan lliures com qualsevol altra. Aquests són els objectius principals del Pla Local per la Diversitat Sexual, Afectiva i de Gènere que ha presentat avui l'Ajuntament de l'Hospitalet. En la seva globalitat, aconseguir que tinguem una societat on qualsevol persona, independentment del seu sexe, del seu gènere, de la seva orientació sexual o de la seva expressió de gènere, se senti inclosa, se senti segura i se senti lliure. La nova regidora adjunta d'Igualtat, Laura García, s'estrenava avui presentant un pla en l'elaboració del qual han participat més de 300 persones durant 3 anys. Les mesures es divideixen en 8 àmbits: organització municipal i comunicació, esport, laboral, benestar i drets socials, espai públic, participació ciutadana i cultura, salut i educació i lleure. En total, 100 mesures que van del general al concret. Fer formacions específiques en tots els àmbits perquè els professionals puguin també portar a terme, òbviament, la conscienciació cap a totes les persones de la ciutat. Un exemple molt bàsic, per exemple, en l'àmbit d'espai públic podria ser el tema dels semàfors inclusius, que potser no li donem importància en el dia a dia, però que realment sí que ho té. A l'acte també han participat Jesús Ocillos, regidor d'Igualtat, i Antoni García, com a diputat d'Igualtat de la Diputació, que ha demanat no fer ni un pas enrere en els drets conquerits. Per la seva banda, Núria Marín, alcaldessa de la ciutat, ha agraït a tots els implicats l'elaboració del pla i ha demanat a la Generalitat ajuda per poder-lo aplicar. La parella formada per David Carnassa Chiri i Jacobo Rivera serà l'encarregada de dirigir l'Unificació en Belviche. Provenen del Marianao Poblet, també de la segona catalana, on la darrera temporada han assolit la permanència. Aseguren que quan van rebre l'oferta de la Uni no s'ho van pensar gaire. Els motius diversos: bona estructura de club i caràcter competitiu. El primer, que jo soc d'aquí de l'Hospitalet, jo visc aquí a la vora, en seguida va acabar la temporada em van trucar, perquè és un club molt seriós, una bona estructura, i a partir d'aquí jo crec que els objectius també em van convèncer i tirarem endavant el projecte. Uns objectius que passen per ser ambiciosos, mirant sempre els primers llocs de la classificació. Els nostres els tenim molt clars, el cos tècnic, que és intentar estar al més a dalt possible, intentar fer un bon any. El que passa és una plantilla molt nova, i jo crec que els objectius els marcaran els jugadors dia a dia, en els entrenaments i cada setmana competint. El nou projecte comporta una gran renovació de la plantilla, ja que s'han produït moltes baixes. Els nous jugadors de la Uni destaquen sobretot per la seva joventut. La idea del míster és que agafin ràpid els nous conceptes. D'entrada sí que potser costarà una miqueta que ens acoplem, però intentarem fer la feina el més ràpid possible i això ho marcaran els resultats, no? Si hi ha una bona dinàmica serà molt més fàcil que si comencem una miqueta més justets. Llavors serà treballar molt fort perquè d'entrada, amb els equips que venen amb bones dinàmiques de l'any passat, en equips molt potents de la categoria, doncs que nosaltres també siguem un d'ells. Tot i així, la plantilla no està tancada i busquen nous jugadors amb un perfil molt concret. Gent que tingui moltes ganes de fer un molt bon any i que tinguin ganes de seguir creixent, sobretot jugadors joves, amb molta il·lusió i res més. O sigui, que tinguin ganes de treballar, que confiïn en nosaltres, que confiïn en el club. La Unificació en Belviche iniciarà la pretemporada el proper 12 d'agost. Alumnes molinencs i molinenques han recollit diplomes en reconeixement a la seva excel·lència educativa. Els han escollit els docents dels centres educatius on estudien, que han valorat més enllà dels seus resultats acadèmics. Enguany és l'onzena edició. Jo crec que és important les cloendes dels cursos, que ens reconeguem les coses, que ens diem les coses, que tinguem aquests espais en els que agraïm la feina que es fa al llarg de tot l'any i que ens donem a vegades aquest moment de pausa en el que ens puguem, a vegades criticar també, però sovint reconèixer sobretot aquesta feina, entenent que és una iniciativa
iniciativa que ja va sortir d'un pla de joventut de fa molt de temps, en el que es demanava també aquests actes de reconeixement a l'excel·lència, a la formació, a tota la trajectòria que hi havia al llarg de tot l'any. En el marc d'aquesta iniciativa, els premiats i les premiades també han visitat una empresa molinenca al mateix matí del reconeixement. L'objectiu, apropar el món laboral als joves que es troben en una època de canvi. I a la tarda, abans de l'entrega de diplomes, han comptat amb una xerrada a càrrec de la cap de l'àrea socioeducativa i d'acció local, Elsa Rodríguez, qui ha ressaltat la mobilitat internacional com a eina d'empoderament. A més, la membre d'assessoria de mobilitat internacional, Marina Puig, també ha aprofitat per informar els alumnes del Servei d'Assessorament de Molins de Rei. En aquest sentit, Xavi Paz ha confessat que el nou govern vol implementar una nova regidoria per acostar a Molins de Rei a Europa, la regidoria d'assumptes europeus. Doncs fer pedagogia del que representa Europa i què millor que, per exemple, fer la Setmana d'Europa a l'entorn del Dia Europeu del 9 de maig. O, per exemple, mirar d'aprofitar totes les oportunitats que ens ofereix Europa, sigui per aconseguir subvencions i finançament per projectes singulars, per aquests intercanvis, per aquestes oportunitats d'aprenentatge, per aquestes oportunitats de feina, per aquestes oportunitats també, en definitiva, d'intercanvi, de comunicació i d'educació i de formació dels nous joves. A continuació s'han anomenat individualment els i les alumnes amb excel·lència. Molts, però, no hi eren, coincidint l'edat amb viatges i celebracions de final de curs. Així, els familiars han estat els encarregats de recollir el diploma. Un dels premis més ressaltats, però, ha estat Dona Jove, Ciència i Tecnologia, un premi que es va crear l'any passat des de la Regidoria de Joventut per donar visibilitat a les dones que es dediquen en l'àmbit científic. No són pocs els alumnes que han passat per les classes de fotografia d'Espe Pons del Casal de la Dona de la Federació Obrera. Ara celebren 5 anys des que es va iniciar aquesta aula i han considerat que era un bon moment per fer un recull d'alguns dels projectes que s'hi han realitzat durant aquest temps. Són alumnes de totes les edats, des de 17 anys fins a 65, si tu vols. Jo no he posat mai un tancament amb el tema de les dates perquè pensava que quan un ve a fer un curs de fotografia, doncs ve amb tota la il·lusió del món. Jo el que intento fer, sobretot, és que tinguin una visió de la fotografia diferent. La temàtica l'escull l'alumne perquè entenc que no poden fer un projecte sense que hi hagi una motivació. Jo l'únic que dic és, sovint costa, t'he de dir també, costa escollir un projecte perquè, clar, han d'estar durant molts mesos. També els dic que ha de ser una cosa que la tinguin a mà. Ha de ser algo que sigui gratificant, que tinguin ganes de fer les fotos. Llavors sempre són coses bastant properes. El nou alcalde de Molins de Rei, Xavi Paz, ha donat la benvinguda i ha recordat la importància de la fotografia com a reflex de la realitat diària. Es tracta d'una mostra de 8 estudiants, la majoria del curs d'iniciació a la fotografia i d'altres que han fet el curs de fotografia d'autor. Per a molts d'ells és la primera vegada que exposen en una sala. Estan contents, nerviosos, estan de tot. No, està molt bé. De fet, la foto que heu vist del cartell és de la Maria Iborra, que és un projecte superxulo i és una noia que no havia agafat mai una càmera. I té una creativitat, unes ganes de... Sempre li dona la volta, no? I es tracta una mica d'això. Que sovint hi ha gent que sap molt de tècnica, però a l'hora de ser creatius hi ha gent que és nula. Llavors, intento doncs, que els que saben tècnica tirar una mica de creativitat i els que són creatius ajudar-los amb la tècnica. Així doncs, l'alumna Maria Iborra ha centrat el seu projecte en el motiu del per què no, una reflexió en contra de la lògica ordinària, que, com diu ella, ens limita i ens porta a veure únicament el que s'ha après com a correcte. D'aquesta manera, la seva obra pretén generar sentiments contradictoris a l'espectador. Un altre projecte és el de l'alumne Sergi Conde, que va escollir el seu reportatge com un acompanyament personal en el moment de ser pare, una experiència que ha volgut reflectir allunyant-se d'una visió romàntica. L'espai de Can Ametller, doncs, acollirà a les seves parets aquesta exposició fins l'11 de juliol. 8 mirades diferents que ens mostren, a través dels ulls dels 8 fotògrafs molinencs, la seva realitat més propera.